Ell és llicenciat en dret, té un màster en estudis territorials i urbanístics i un postgrau en comunicació i lideratge polític. És regidor de l'Ajuntament de Cardedeu des de l'any 2015 i des del 2021 és conseller comarcal al Consell Comarcal del Vallès Oriental. A més, actualment treballa a l'Ajuntament de Mollet del Vallès com a coordinador de l'àmbit de serveis territorials, planificació urbanística i obres. El PSC renova els principals noms de la seva llista, però manté el lideratge que durant els darrers quatre anys l'han representat a l'oposició de l'Ajuntament. Avui rebem al Plató a Josep Quesada del Partit Socialista. Dones, bona nit, Josep Quesada, candidat pel Partit Socialista. Gràcies per venir avui al plató de Televisió Cardedeu. Bona nit, Maria. Moltes gràcies a vosaltres per, per convidar-nos. Gràcies, i gràcies novament perquè és l'únic cas de totes les entrevistes en els que repetim. Entrevista, l'únic candidat que repeteix quatre anys eh, després, però amb, una, amb un bon canvi a fons, diguéssim, en les llistes, o almenys amb els primers noms, no? Com ha sigut sí, aquest canvi? Sí, efectivament. Tenim una llista a la part d'alt, sobretot, eh, molt renovada i la veritat és que molt, molt rejuvenida. Eh, la veritat és que mm, durant aquests darrers quatre anys ens ha costat molta, molta gent, a parlar amb nosaltres, perquè eh, entenia que les coses s'havien de fer d'una manera, manera diferent, els hem anat incorporant, s'hi han trobat a gust i, i fruit de tot aquest treball fet durant tot aquest temps és la, la llista que hem presentat, de que... la qual em sento molt orgullós de la mateixa. No dia ara ho anirem veient ara quan tractem el programa, però, a més a més, amb unes... Uh, número 2 i un número 3, no? la, sí. la, la Noelia, Noel i el Víctor, que són persones superconeudes en, el, en el poble. I després també, estic molt content, l'altra la, Noelia, el, la, el Xavi, que també són, i en Joan Jonet, en Joan Castelló, que, bueno, que m'he incorporat a la gent de les joventuts socialistes de Catalunya, cosa que, menys, és la, des que estic jo com a regidor, és la primera vegada que ho fem. I que, a més, ara veuran, han deixat ja la seva empremta amb aquest, amb ah, aquest programa. Uh, entrant d'alguna manera matèria de programa, i abans de potser anar a veure les propostes concretes, Uh, sí que volia destacar no, en aquesta introducció, on d'alguna manera plantegeu quines seran les vostres propostes, um, que parleu directament no, que la, el vostre programa busca i, sobretot, vol fer un canvi en una activitat d'un ajuntament que ha estat marcada per l'absència de diàleg. No? Sí. I que la creença, que la qualitat i l'eficàcia de la gestió no eren importants. Uh, partim parlant d'aquesta sensació, donat que veniu sí. de viure l'oposició d'alguna sí. manera, potser la més, la més clara o directa, uh, aquesta absència de diàleg. Com l'heu viscut sí. o, o per què la sentiu així? Sí, a veure, jo crec que a l'actual equip de govern, la veritat és que ha estat durant aquests vuit anys, perquè potem vuit anys de govern d'Esquerra de, i de la CUP, com que tots dos sumàvem, la veritat és que no han tingut la necessitat de parlar amb la, resta de, amb la resta de les forces polítiques del consistori. Jo crec que en aquests quatre anys, a més a més, això, eh, amb el meu parer, s'ha accentuat encara una mica, una mica més. Jo no sé què diran la resta, la resta de grups que han, que han estat fins a l'oposició, però jo crec que ens hem trobat una mica, una mica menys tinguts a la, als, als, als grups de l'oposició. Hem fet propostes, no han moltes de, les mateixes no han estat acceptades i jo penso que aquesta excepció de diàleg s'ha notat. Veure, jo sí que nosaltres, a més a més, tenim un compromís. si, si aconseguim governar i arribem a governar, el meu compromís, i segurament ho farem amb altres forces polítiques, és el nostre compromís és parlar-ho, s'han de, de parlar amb el conjunt de forces de polítiques de, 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 de l'Ajuntament perquè tots i cadascun representem una part del, del municipi i tots i cadascun podem aportar coses bones per, per fer un Cardeu millor. Entrant ja en el que seria matèria pròpiament dita de, de programa, eh, fem una primera parada en tot el que té a veure amb drets socials, perquè aquí mm. d'alguna manera teniu moltes propostes, sí. i potser una de les que destacaríem, i és on deia, doncs, potser en aquest cas, que es nota la, la mà o l'entrada de la Noelia Cortés en els primers llocs de de les llistes, que és la creació d'una regidoria directament, eh, entenc que per la inclusió, la regidoria de capacitats diverses seria el títol, no? d'alguna ah, manera, i tota aquesta feina o totes aquestes propostes que tenien el programa al voltant de la inclusió de, de persones amb qualsevol tipus de, de capacitat. Efectivament, com tu has dit, la, la, la Noelia és una persona, és una activista en matèria de drets de les persones discapacitades i amb el tema de la, de la integració i això ens ha marcat molt, molt el programa. A més a més que estem convençuts que sigui així d'aquesta manera. Per això una, nosaltres creiem que el, el tracte de les persones de capacitats diverses ha de ser transversal a l'Ajuntament i creem aquesta regidoria que a més a més la dotarem de, de, dels mitjans necessaris perquè actuï conjuntament amb, el, amb la resta de regidories de l'Ajuntament. La, Quines propostes més concretes podríem eh, trobar directament en aquest, en aquest sentit? Hi ha una en la que nosaltres, com a televisió, ens hem sentit eh, sí. directament <laughs> interpel·lats, que em sembla molt interessant, eh? però més enllà, per conèixer altres eh, propostes, en el nostre cas, Uh, hi ha un exemple, que és directament la proposta d'instaurar programes inclusius sí. a la nostra televisió. No sé si hi ha altres propostes que puguem posar sobre la taula. La nostra l'hem rebuda <laughs> com a proposta. No sé si hi ha més propostes, en aquest Ma, sentit. M'agrada. Espero que pugui ser així, guanyem o no guanyem. O sigui que... Al final, la Al final, nostra mitjana ja saps que funciona de manera, manera. alternativa. O sigui que <laughs> això... que, que és Aviam, evidentment, nosaltres el que volem és que Cardedeu sigui un poble accessible per tothom. Un poble accessible per tothom vol dir un poble accessible a nivell d'espai públic que sigui un poble accessible i a nivell de serveis que ofereix l'Ajuntament la, també sigui accessible. És a dir, que els serveis de... Quan algú consulti la web de l'Ajuntament la, i, i sigui sort, pugui... pugui o, o, sigui, o, o sigui ser, pugui, pugui, pugui consultar i rebre informació sobre, sobre aquests serveis. Pensem que és important la creació d'un punt d'informació a, a, a l'Ajuntament per tal que a, a, la gent que tingui el subcàrrec, a, fills o persones amb discapacitat, pugui rebre informació sobre els ajuts i, el, i les subvencions que hi ha en aquest tipus i els ajuts de gestionar. Uh -huh. Una altra de, la, de les branques on també hem vist una, un treball específic, unes propostes específiques, i és on dèiem doncs, que també es nota, en aquest cas, l'empremta del número 3, eh, vinculat a l'associació Batex, etc. Eh, és tota la tasca al voltant del benestar animal, eh, parlant també d'una creació d'una regidoria específica de benestar animal. Sí, la veritat és que cada cop més la gent té animals domèxics al seu càrrec a, a a a casa seva i la veritat és que la nostra la nostra voluntat és a uh, ajudar en en aquesta gent, oferir, nous serveis, perquè aquesta, els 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 nostres veïns ens demanen més serveis respecte de respecte als animals, tenir cura dels mateixos, ajudar a les, a les entitats que es dediquen a a, a la cura d'animals, com poden ser la gent que a uh, cura de les colònies, les colònies ferals, facilitant los els els, els aliments i al final és garantir que els animals siguin correctament tractats, perquè malauradament moltes vegades deixem els animals abandonats i hem de conscienciar que això no és possible i això no pot ser. En aquest cas, una de les propostes concretes és fins i tot passar per casos de formació per la policia local al voltant de tot el tema. Efectivament, en el cas d'aquesta es algun aliment malalt, crear crear uns protocols perquè en el cas que estiguin amb un animal maltractat o en el cas de que estiguin amb un animal abandonat o a la via pública, doncs sapien com, com, com actuar. De fet, nosaltres ja vam presentar una proposta en aquest sentit al ple de l'Ajuntament la, durant, durant, durant aquest mandat. Uh -huh. uh, canviant una mica de, de terç en aquest sentit, uh, si parléssim de proximitat, una altra de les propostes concretes que porteu seria sí. aquesta creació dels regidors de barri. sí quina seria aquesta funció, d'una manera, quin seria l'objectiu que tindrien aquestes persones re... i d'on sortirien? Sí, no, els regidors de barri són... serien els mateixos regidors que entren a l'Ajuntament. Mm -hmm. Evidentment, un regidor pot portar la regidoria d'Economia, de, però a la de ser regidor, per exemple, del barri del, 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 del poble sec. O sigui, mm -hmm. no seria una duplicitat de de, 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 de funcions i no duplicitat de, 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 de personal de l'Ajuntament. La, sinó que... Són sí, els mateixos regidors, cadascú... Ah, efectivament, cadascú s'encarrega enca... d'un barri. Si Cardeu té quatre doncs, 4 o 5 barris, doncs, hi haurà un regidor per cadascun dels barris. I, I això ha de servir per acostar l'Ajuntament en, a, en, a, en els ciutadans, perquè volem que el, els, els veïns tinguin un regidor de referència, associacions, entitats d'aquell barri, pel qual quan necessiten alguna cosa li puguin traslladar directament i que ell faci de canalització dels, de les demandes dels veïns a l'Ajuntament. Actualment això no ho no farien les associacions de veïns pròpiament? O... Sí, però, sí, però que volem, volem precisament que en lloc d'anar, si necessito una cosa d'urbanisme, el regidor d'Urbanisme. Si necessita una cosa de seguretat, el regidor de seguretat, no, està el regidor de barri. Parlant amb el regidor de barri, que serà el seu, el seu, el, el seu contacte directe amb l'Ajuntament. La, I el regidor de barri traslladarà al conjunt de, de l'Ajuntament la, les propostes, les queixes, el que, el, que, el que vulguin els veïns i veïnes. Uh -huh. En matèria d'espai públic? Sí. Eh, <laughs> moltes propostes, també. Moltes propostes, sí. Aviam, eh, nosaltres el que, el, que, el que volem és... Aviam, és apostem per un espai públic de qualitat, un espai públic en el què el els carrers estiguin nets, en el què els carrers estiguin endreçats, cuidats. O sí, sigui, la, la majoria de part dels desplaçaments de, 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 que es fan a Cardeu, internament a Cardeu, es fan a peu, al voltant del 70%. Per tant, els carrers han d'estar cuidats, s'han de generar itineraris eh, accessibles, segurs, millorar la, la il·luminació i crear espais amables. Uh -huh. Aquí també és en aquest apartat on notem bastant tot el tema de tots els espais habilitats d'alguna manera per persones amb mobilitat a, reduïda a, i especial incidència en a, aquest a, sentit. Efectivament. No? és que és important. És que molts dels carrers, molts dels carrers del, de, la, de la nostra vila, la veritat és que són molt estrets. I en lloc d'anar per, per la vorera, perquè la tenim estreta i a vegades la tenim envaïda dels, dels elements de mobiliari urbà, passegem pel per exemple, al mig del carrer. I això mm. no pot ser. Els, els, vianants hem de passejar pels carrers i, per tant, hem de generar l'espai adequat, que, a més a més, ha d'estar ben cuidat i arreglat. Hem trobat també la, la inclusió, de fet, de semàfors acústics? Per, o... per, per, per les persones invidents, efectivament. Aviam, o allà on sapiguem que pugui haver-hi una persona que sigui cega i que tingui un, un, un recorregut habitual, pues, que pues, en el seu recorregut doncs, pues, eh incorporar semàfors per, per invidents. Uh -huh. Si sí, ens anem a matèria potser més social i entrem en temes de feminisme, sí que d'alguna manera hi ha, hi ha una aposta per mantenir i millorar el Cardedeu Coeduca, que, educa, que sí. porta temps sí. funcionant, sí. Però parlem de, també de punts liles, eh, que és un tema que està com a proposta, tot i així, la de ple va, va votar en contra del tema, de, almenys de la professionalització que es va sí, proposar. Sí, no, és, és diferent. No, aviam, no, no, no vam votar en contra dels, dels punts liles, que això va que quedi molt clar. El que, vam, el que vam votar en contra és de, a, a, dos, mesos de a dos mesos de les eleccions, portar tres creacions de servei, que a més a més en cap cas havien estat comentades amb la resta de grups municipals. Uh -huh. Per això vam, no vam votar en contra. Nosaltres vam dir, estem d'acord amb, amb els, el, els poliles. però la manera en què l'Ajuntament ho ha fet és amb la que no estem d'acord. Si creem un servei, que a més a més aquest servei, després el que farà és, eh, uh, diguéssim, ens condicionarà, uh, en principi ens condiciona a tots els que estem, els que estem a l'Ajuntament, perquè així s'ho han decidit, nosaltres creiem que abans de portar-lo ple s'hauria tingut que parlar amb la, resta, amb la resta de grups, com a mínim, per informar o per consensuar quin és, quin és el posicionament. Per això vam votar en contra. En qualsevol cas, entenc que és una cosa de gestió de, de la sí. proposta i no tant... No, exactament. És una qüestió d'una forma de fer, no tant del, de l'objectiu que és punts lliures, que jo crec que això tots els grups de l'Ajuntament estem d'acord. En aquest sentit, si seguim amb el, el fet del punt lila, estem parlant d'un punt lila d'assegurar, un punt lila en qualsevol acte festiu, de professionalitzar-lo, quin seria la vostra proposta? Aviam, la, nostra, la nostra proposta seria de professionalitzar-lo. Jo, jo entenc que, aviam, sobretot, en, tal com està plantejat en aquells actes més multitudinaris, com són la festa major, el que s'ha... Doncs, aviam la cabagata reis, tot, tot plegat, a aquests actes que hi ha més gent, és, és professionalitzar-lo. I si els hem d'implementar, també a, la, a les festes de barri, doncs s'implementem, però a càrrec de l'Ajuntament, uh -huh. no a càrrec de voluntaris de les associacions de veïns, perquè jo crec que les associacions de veïns ja tenen prou feina en organitzar aquestes qüestions, a la, les, les, les festes majors, per tant, jo crec que l'Ajuntament aquí els ha d'ajudar i si l'Ajuntament creu, o que ho crec, que també és necessari un punt lila, a les festes de barri, doncs que ho posi l'Ajuntament en aquesta mateixa línia també hi ha una proposta pel col·lectiu LGTBIQ+. Uh, un seria també crear punts uh, d'alguna manera per atenció en aquest sentit del mateix funcionament que ah, els punts d'Illa, sí. correcte. I uh, posar en funcionament el servei d'atenció integral, que ja existeix en alguns municipis, a Cardedeu no, no està el SAI. Uh, Quin seria una mica l'objectiu en aquest sentit de aquest, pues tenir no. un SAI a Cardedeu? Ah doncs, pues bueno, pues les demandes d'aquest de, de, de col·lectiu i ajudar-los en tot allò que els, que els faci falta. Aquí entren també a l'especificació de celebrar el Dia de l'Orgull. Ho organitzaria l'Ajuntament? Sí, cas? promouríem per part de l'Ajuntament, eh, evidentment, nosaltres sols no, no podem. També uh -huh. bé, ho faríem en col·laboració amb les entitats que, que volguessin participar. Però jo crec que el lideratge d'aquest punt seria de, de l'Ajuntament. Uh -huh. Ja anem quasi acabant d'aquest repàs ràpid eh, del programa, però en matèria de medi ambient, eh, està clar mm. que funcionem marcats per aquesta gent de 2030. Quines propostes podríem destacar en aquest sentit? Aviam, nosaltres el que apostem és eh, apostem per la, la transició energètica, per tal que eh, en tots els equipaments municipals ja es, es puguin subministrar a través d'energies eh, alternatives. Volem crear un punt creem una oficina de, per a la transició energètica que assessori en, a, els, en els veïns i a les entitats la possibilitat d'implementar projectes d'energies de, renovables i, evidentment, a nivell fiscal també el que volem fer és aplicar bonificacions, reduccions amb, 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 amb aquelles actuacions que siguin per a implementació d'aquest tipus d'energies de, de, i la lluita contra el canvi climàtic, evidentment. Ja està clar, marcada l'agenda aquesta. Sí, de fet, de fet el, el, que sí que nosaltres volem fer és, des d'un inici és que tota l'actuació de, de l'Ajuntament sí alineada amb els objectius de, de desenvolupament sostenible. Uh -huh. Ja per acabar, ara sí, aquest repàs de, del programa ràpid eh, i molt eh així fem una visió ràpida del bloc d'esports, perquè directament tenim la proposta de la construcció d'un nou pavelló. Està sí. clar que tenim un pavelló saturat amb, amb dificultats per encabir a tots els equips dins dels seus horaris, i la creació d'una piscina municipal de lleure, que sí. uh -huh. amb el dubte de si seria la que ja existeix adaptada o una nova. No, no jo creiem que és una nova. És una, una mica recuperar... El que els es... pinatons. Bé, bueno, no, no exactament els pinatons, la faríem allò on no es, no es pogués fer, perquè els pinatons crec, no no, crec que no es pot fer perquè és qualificat de, de, mm -hmm. de zona verda, però sí que a l'entorn dels, dels pinatons hi ha un espai qualificat d'equipament d'acord amb el planejament urbanístic i ubicarem segurament, l'aposta la, seria ubicar-la allà. Que si ens surt un altre lloc que sigui, que sigui més fàcil, pues, a, pues, a, sí, però en principi serien allà. Jo crec que és important, perquè això és una demanda que ens ha arribat de molta gent, la possibilitat de recuperar aquesta, aquesta piscina d'estiu tal com es tenia an -an anteriorment. Evidentment, sens dubte, la faríem sostenible i el que no la faríem és omplir eh, el vas d'aigua amb aigua potable. Ja buscaríem altres mitjans, com amb, amb, amb aigua salada, etcètera, perquè les necessitats de renovació i de manteniment no fossin les que no fossin uh -huh. excessivament gravoses. I pel que fa a la construcció d'un nou pavelló? Sí, jo durant tot aquest temps hem estat parlant amb, amb les entitats esportives que, que utilitzen el, els espais del pavelló i de la pista coberta i tots el que s'han tradiat és que mm, necessitem un, un nou espai perquè eh, hi ja per, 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 per dir-ho manera, s'ha de fer encaje de bolillos, uh -huh. perquè la, la frase en castellà, disculpa, que no, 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 sí, sí. No, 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 en català no, no en surt, vale? i i no poden desenvolupar-se correctament i cal la construcció d'un tercer pavelló. I aquí en el nostre àmbit està clar, és tenim l'espai, que és al costat del, de l'Institut Pla, Pla Mercè. Quan anteriorment estava previst un, un pavelló d'ús com, compartit. Aquí parlarem, parlem doncs, de la construcció d'un de zero. Eh? Sí, un nou pavelló, efectivament. Uh -huh. uh, acabem doncs, aquest pre... aquesta primera part de repàs general del, del programa. Perdoneu que l'haguem de fer així uh, no. ràpid i corrents, però el temps és el que és i ens agrada intentar destacar uh, diferents eixos del vostre programa. En qualsevol cas, ara ens agrairia fer una miqueta de, de mirada enrere del que han sigut aquests últims Anys, i potser dels temes més, més mm -hmm. polèmics o que han generat més debat. Sí. I evidentment, toca parlar del porta a porta, que ha sigut un dels grans temes d'aquest últim mandat. Sí. En aquest sentit, Partit Socialista, com es posiciona? Com veu la tasca que s'ha fet? I si té noves propostes per a la gestió de residus? Mira, uh, tenim propostes alineades amb el deixat. Jo crec que, i així ho he traslladat, eh, tant, ja, tant a l'alcalde com a la, a, a la regidora de, de l'àmbit de medi ambient. De fet, uh, abans de, de tirar endavant el porta a porta, perquè ja portem temps, temps parlant d'aquesta qüestió, li vaig traslladar a l'alcalde. escoltat. jo crec que la, la, el porta a porta ha de ser un, ha d'estar estar ha molt ben treballat, ha estat, la, la població ha d'estar ben informada, s'ha de ser absolutament transparent i hem d'implicar en, en els, en els veïns, en les associacions, a l'aplicació la, del porta a porta. I això era fonamental, una bona campanya d'informació i, i, de i de, diguéssim, d'educació de, de com, com s'ha de fer. Jo crec que això no s'ha no fet. Això mm, no s'ha no, no realitzat. Per molt que l'Ajuntament hagi estat treballant molt interiorment, això quan s'ha traslladat a fora, s'ha traslladat quan? Eh, quan l'expedient administratiu ja s'havia iniciat, per la implementació del porta a porta, i el 15 de juliol era l'època de... Era, ja, es començava, ja es començava a aplicar. Pensa que les primeres reunions es van fer a partir de Sant Joan. O sigui, en 20 dies era aplicable. I això ha generat molts problemes. Ha generat molts problemes perquè la població, o una part de la població, ho ha percebut com una imposició, no com una millora. Per això que aquesta manca d'informació. Jo penso que molts dels problemes que, que han aparegut a la, a la, a la, amb l'aplicació del porta a porta, amb una bona campanya inicial, s'haguessin pogut subventar. Per exemple, a nosaltres no ens agraden els tòtems. Els tòtems... Fan, fan, que Cardeu eh, empitjori la seva, el, seu, el paisatge urbà. I millor amb la gent gran, des d'un principi, he sentit que plantejar una cosa diferent, sobretot que que tenen dificultats de, de, de moviment. Un cop això, doncs, considereu que no ha estat així, que aquesta informació no ha existit, en cas de que eh, vosaltres, diguéssim, estiguéssiu al capdavant de l'Ajuntament els propis quatre anys, que modificaríeu alguna cosa, moldejaríeu l'opció que existeix... Aviam, ja, nosaltres aniríem corregint tots aquests problemes que han, que han aparegut i que entenem nosaltres que no està resolt. Com, per exemple, eh, la, la, una qüestió molt senzilla, la mida dels contenidors. Els contenidors vermells, per a determinat tipus de gent gran, i el millor si viu sola, són excessius. I això els dificulta baixar. Doncs pues canviem els contenidors. Potser una recollida de les fraccions en, una, en determinades èpoques de l'any en funció del nombre de, de famílies s'han doncs d'incrementar jo penso que s'ha de continuar continuar informant i informant a, a la gent i aviam, el que no estem d'acord amb nosaltres i això des d'un principi ho hem, ho hem dit és amb la implantació dels, dels tòtems mm -hmm. que això hem de, hem, de veure, hem, de busc, hem de buscar una solució alternativa que a més a més ho fem d'acord amb els veïns i amb les, amb, amb les associacions de veïns un altre dels grans temes d'aquest darrer mandat, que sobretot potser va ser més l'anterior a, a les anteriors eleccions, mm -hmm. no? que ara ja està acabat, és aquella obra de la Textil Rasse que va costar molts anys, a més a més amb una... patint una pandèmia al mig, un cop eh, construïda, un cop acabada, o mitjanament acabada ja, inaugurada ara fa unes setmanes, és un espai que s'ha d'acabar de decidir o s'ha de plantejar com es gestionarà a partir d'ara. No sé si des del Partit Socialista, en aquest sentit, teniu una proposta per aquesta nova gestió d'aquest espai. Veus, veus, Maria, a mi em sap greu això. Precisament a nosaltres sempre ens ha greu això, <coughs> això que esmentes. O sigui que es va plantejar un projecte molt important, un projecte que ens costarà, mm, sense comptar l'equipament interiors, 4 milions d'euros, perquè ens hem, ens hem gastat 2 milions d'euros. Amb la fase inicial i ja ens gastarem un milió i mig d'euros a, a la segona fase i caldrà, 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 caldrà equipar-lo. Clar, si haguéssim tingut clar des d'un principi què i com es volia fer, doncs hauria estat molt fàcil, que tu em dius com has que, que es gestionarà, què es farà? Doncs bueno, amb això és amb que nosaltres no estem d'acord. Uh... Què farem nosaltres? Evidentment, l'espai està construït i està construït per una determinada, per una determinada, per uns determinats serveis. Si nosaltres centrem, intentarem donar-li el màxim rendiment i el màxim profit en, a, en, a, en, a, en aquest espai. I si sí, com a, solament com a, com a espai cultural um, no omplim, doncs, evidentment, incorporarem aquelles, aquelles altres necessitats que, que necessitin uns determinats espais a, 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 a Cardedeu. També t'haig de dir una cosa, l'únic que hem estat a favor en tot aquest procés va ser amb la contractació del viver de Belloc per la gestió del, del bar. Que aquesta no era la, no era la primera opció que els havia plantejat l'Ajuntament, perquè l'Ajuntament havia plantejat una gestió a través d'una empresa que, a més a més, s'encarregués de la gestió de, de l'espai. Bueno, al final, jo penso que s'ha ratificat, s'ha ratificat correctament, i jo penso que estem absolutament d'acord en que una entitat com Viver de Belloc pugui gestionar podies ion al bar. Ehm, uh -huh. uh, tretarà dels dos temes potser més més així o més polèmics per dir d'alguna manera de, de l'últim mandat. Però sí que Bàsicament s'agradiria aquesta recta final de l'entrevista amb una sèrie de, de preguntes ràpides, les mateixes per a tots els candidats, en aquest sentit. Diguem ja, si ja, sí. Dic ràpides per, perquè ho intentem, val? Vale. Després ja sabem que aquestes coses van com va, però hauria de ser l'objectiu. Sí. La primera pregunta seria saber, en cas que Uh, sortiu vosaltres uh, com a partit al capdavant de, de l'Ajuntament i siguessis alcalde a partir de les properes eleccions, què seria el primer que faries? Només arribar a l'Ajuntament, primer dia entres i què fas? Jo, aviam, de fet, el nostre programa té 100 línies estratègiques uh, i una d'elles és la cura de l'espai públic i la neteja de l'espai públic. Evidentment, uh, miraria, uh, jo entenc, que cal una, una millor neteja de, de, de Cardeu, un millor manteniment de Cardeu i una de les primeres coses que faria és in, uh, incrementar les partides destinades a aquest, tipus, a aquest tipus de servei. Si volem un pavelló, un tercer pavelló, des del minut 1 hem de començar a treballar perquè això, això sigui sí, i preparar-ho. Per tant, també seria una de les coses que treballaria amb l'equip tècnic per preparar un projecte de, del pavelló. També puc esmentar el tema de de la, de la recollida de, de, del porta a porta, El porta, -porta i, els, i els tòtems, que això sí que és una cosa que també <coughs> entraria des del primer dia. Uh, fem una mica d'autocrítica d'aquests quatre darrers anys. Hi ha alguna cosa que penseu que potser hauríeu d'haver fet uh, diferent o que si us tornéssim a trobar en aquesta situació hauríeu d'haver apretat més o menys o que us heu equivocat en algun moment? Segurament en alguna cosa ens haurem equivocat, perquè bé, no, som, no, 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 som, no som perfectes. I, i a vegades uh, segurament uh, amb, algun, amb algun punt concret m'hagués ha, estat, agradat ser una mica més incisiu amb l'Ajuntament la, als efectes de, de poder canviar determinades, determinades, determinades coses. Uh, T'ho dir per exemple, últimament hem tramitat un, el, la modificació del punt de l'eliminació de, de la ronda, de la ronda nord-oest, eh, nord uh -huh. vale? i jo crec que aquí, aquí ens ha faltat, faltat introduir qüestions, de, qüestions de, relatives a l'habitatge. L'habitatge és una cosa que és, que és necessària per, per cada deu. De fet, hi ha joves que se'n van perquè no troben un, un accés a l'habitatge assequible. Segurament, a part d'eliminar la Ronda Nord, haguéssim pogut intentar modificar alguna cosa per generar millor habitatge, habitatge de protecció oficial i la, la possibilitat d'habitatge de, de lloguer social. Mm -hmm. En cas que hi hagués l'opció, a través de, de negociació, d'acords, d'arribar doncs, al capdavant de, de l'Ajuntament, amb qui estaríeu disposats a pactar i amb qui penses que no ho faríeu sota cap concepte? Mira, nosaltres som... Jo crec que els socialistes, al llarg de jo, jo diria que són de les poques forces que hem estat durant, durant tots els mandats, eh, totes les eleccions democràtiques a l'Ajuntament des d'un de, principi. Jo crec que nosaltres hem mostrat el nostre tren dialogant i de negociació. Per tant, eh, tot aquell que vulgui i assumeixi bona part del nostre, del nostre, del nostre programa estaríem disposats a, pagar, a, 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 a pactar i a, i a parlar. No estaríem disposats a parlar amb els intolerants, amb aquells que eh, neguen els problemes, de, els problemes de les dones, els homòfobs, aquests, amb aquests sí que no, no estarien disposats a pactar. Entenc que si haguéssim de fer una, un mapa de l'Ajuntament la, actual, podríeu pactar amb qualsevol persona. Podríem pactar amb, amb el mapa actual, efectivament, podem pactar amb qualsevol, sempre i quan respectin el, el, nostre, programa i ens permetin la, implementació del nostre programa. en aquest sentit, parlant de programa, en cas de que hi hagués, uh, haguéssiu de pactar amb algú, quines serien d'alguna manera les vostres línies vermelles per no acceptar un pacte amb algú? No ho sé, Maria. T'haig de ser sincer. En primer, nosaltres, nosaltres, com a socialistes, sortim a guanyar en aquestes eleccions. Evidentment, després, el dia 28 de, de maig ens posarà cadascú al nostre lloc i veurem quines són, quines són les opcions per, per pactar. Per tant, un cop ho veiem, veurem quines són les nostres línies vermelles. O sigui que a tampoc t'ho podria dir. I més enllà de línies vermelles, quina seria la prioritat absoluta de tot el programa? El punt que diríeu aviam, això, mm, primer de tot. Mira, avi, evidentment, aviam, hi ha dues coses. Eh? Jo crec que s'ha de canviar la manera de, de, de fer de l'Ajuntament. Jo crec que ha de ser un Ajuntament molt, molt més proper en el, en, el, en el ciutadà. Ens hem d'acostar al ciutadà Parlar, que és el que necessita, i hem d'estar per resoldre els problemes del ciutadà, eh, sobretot, i, es, i essencialment. ¿vale? Evidentment, els nostres problemes tindríem, evident. jo penso que l'espai públic és un element molt, molt essencial, eh, el, tot el tema d'accessibilitat també és essencial, i hi ha un tema que a nosaltres ens ha d'incidir molt, que no, no, hem, no hem comentat en aquesta entrevista, que és tot el tema de la, de la salut mental, sobretot en uh -huh. l'espai més joves. que crec que aquí hem de, hem de fer incidència en les properes, en els propers anys. Uh -huh. Hi ha una sisena pregunta que d'alguna manera ja m'has contestat, Ferrer, que era què seria un èxit per a les properes eleccions, però ja m'has dit, venim a guanyar. Venim a guanyar, <laughs> Però, bueno, després, la nostra intenció és aquesta, nosaltres estem molt, molt il·lusionats, i evidentment, però després, nosaltres és el que creiem, després que és la, els veïns i veïns de Cardeu decidiran si, si mereixem aquesta confiança per, per, per poder governar. Això està clar, però a partir d'alguna manera, quin seria, en quant a resultats concrets, no? quin seria ah, el que diríeu... Ha anat, doncs, bé, ha anat bé. Ha anat bé. anat bé. L'èxit és guanyar. L'èxit és, és, és guanyar. Tot el que sigui pujar i incrementar el nombre de regidors respecte al que tenim ara, mmm, està, bé. està bé. Està bé. Està bé. Ara sí, ja per acabar l'entrevista, et demanaré que defineixis la vostra candidatura amb una sola paraula. Ai, la nostra candidatura, amb una sola paraula, és molt difícil. Eh? <laughs> Aviam. Una. Una. No, jo crec que és... Um... molt il·lusió, moltes ganes i molta capacitat de, de, de treball. Doncs Josep Quesada, moltíssimes gràcies per venir avui aquí amb nosaltres al plató de televisió. Qui sap si properament ens haurem de tornar a veure per aquestes propostes concretes, no? Que anaven a... A veure si tenim sort. A veure com, com va. En qualsevol cas, ens veurem properament en el debat i us anem seguint de prop. Moltes gràcies. A vosaltres, Maria, moltes gràcies.